Hola. Els he fet venir perquè volia parlar de les notes del seu fill. A veure, tinc una bona notícia i una mala notícia. Quina volen primer? La bona, la bona. Sí. La bona és que el seu fill ha batut el rècord de l'escola. Xoca-la, crac! La dolenta és que el rècord és de suspens. Mare, que em va matricular. No, no, no passa res. Ho ha suspès tot. Suspèn tant que els seus companys ja li diuen al Tribunal Constitucional. Però vol dir que n'hi ha per tant? Els professors hem hagut d'inventar una nova nota per sota del molt deficient per puntuar-lo. En diem RAF, res a fer. No pot ser que sigui tan desastrós. Josep, vine aquí, sisplau. Quin d'aquests dos quadrats és el més petit? Aquest. 3 més 2? 27. Tinc 5 pomes i me'n roben una. Quantes em queden? 2 melons. El 50% de 10? Dijous. Pare. Miquel, què podem fer? Dic que és adoptat. En 25 anys de docència no m'havia trobat res igual. És que no n'encerta ni una. Ai, Josep Martínez. Què en farem de tu? Senyor Josep Martínez, com valora els resultats de l'enquesta electoral que ha fet la seva empresa? Bé, encara falta una hora perquè surtin els resultats, però jo diria que l'hem clavat.